Hola, us presento Contes per a nens i nenes políticament correctes d'en James Finn Garner, traduït per en Quim Monzó i la Maria Roure, dels Quaderns Crema. Us llegiré un fragment de La Caputxeta Vermella. Vet aquí que una vegada hi havia una persona jove que es deia Caputxeta Vermella i que vivia amb sa mare a la vora d'un gran bosc. Un bon dia, sa mare li va demanar que portés un cistell de fruita fresca i aigua mineral a l'àvia. No perquè això fos feina de dones, de cap manera, no, sinó perquè era una obra generosa que contribuïa a crear un sentiment solidari. A més, l'àvia no estava malalta, ben al contrari, estava en plena forma física i mental i era perfectament capaç de tenir cura d'ella mateixa en tant que persona adulta madura. Així doncs, la Caputxeta Vermella es va endinsar al bosc amb el cistell. Molta gent es pensava que el bosc era un lloc esporuguidor i perillós, i mai s'hi acostaven. Però la Caputxeta Vermella se sentia tan segura de la seva pròpia i incipient sexualitat que aquesta imatgeria freudiana tan òbvia no la intimidava gens. De camí cap a Calàbia se li va acostar un llop. Li va preguntar què duia el cistell. Ella li va contestar: una mica de berenar saludable per l'àvia, que és perfectament capaç de tenir cura d'ella mateixa en tant que persona adulta madura. Saps, maca, li va dir el llop, per a una noieta no és gaire segur caminar per aquest bosc tota sola. Trobo molt ofensiu aquest comentari teu, profundament sexista, li va dir la Caputxeta Vermella. Però l'ignoraré perquè la teva tradicional condició de marginat social t'ha dut a enfrontar-te al món d'una manera pròpia i del tot vàlida, evidentment. Ara, si em permets, he de prosseguir el meu camí.